Thank you.
Sí. Som aquí, tossudament alçats, proclamem el nom, el temps i el lloc que ens doli per tant. Si vols amb els punys ben oberts, si cal amb els punys ben tancats, per mort que el somni que tenim junts es faci possible. Novament, i deslliurats d'enyors, gent d'allà i d'aquí ens donem el dret d'escriure el futur, sabent que aquest vell país potser encara és el camí que ens faci anar més lluny, ens acosti fins l'art de viure. Una llum, una llum, una llum ens crema els ulls, el desig d'un nou món des de les nostres arrels. Una llum, una llum, una llum ens crema els ulls, fermament som aquí per conviure les pedres al camí. No és només un somni, també és mesura de la llibertat, l'anhel que neix en cadascú, l'afany de somiar un nou futur que es fa de tots si en donem la mà per un món possible. Una llum, una llum, una llum ens crema els ulls, el desig d'un nou món des de les nostres arrels. Una llum, una llum, una llum ens crema els ulls, fermament som d'aquí per conviure l'univers. D'aquí som, d'aquí, d'aquí. Cap enlloc. Som aquí, som aquí, tossudament alçats. Som aquí. No, no, no estareu moguts. No. No.
Comencem a fer la rotllana, sisplau. Feu una miqueta d'espai aquí al davant. Com cada dia, us veurem tots. Gràcies. Una miqueta més d'allò. Vinga. Va. Un momentet. A veure, per començar, sisplau. Per començar, llegirem la lectura de benvinguda. L'acompanya Dolly i l'acompany Manel, d'àvies i avis de Cambrils. Bon dia a tothom. Volem donar la benvinguda i dir que és un goig i una alegria que el 131è president de la Generalitat de Catalunya, el molt honorable senyor Joaquim Torra i Pla, ens hagi volgut acompanyar en la commemoració del 4è aniversari de les àvies i avis de Cambrils. Volem agrair també la presència de l'Albert Bages, imputat per fer un tuit i donar tot el suport per manifestar-se en favor de la llibertat. I volem dir a tots els incriminats per la causa independentista i de manera molt especial l'Arnau i el Quim, que les àvies i els avis de Cambrils estarem sempre al seu costat. Agraïm que avui ens vulguin acompanyar la gent de l'ANC local, els TDRs, el Casal del Polvorí, els músics que avui ens ajudaran a cantar una mica millor i el personal del museu que ha col·laborat en aquest acte, així com a la gent dels pobles que conformen la taca d'oli. Finalment, volem felicitar-nos, sí, a nosaltres mateixos, perquè després de 4 anys de lluita mantinguda al carrer, encara tenim força per continuar. Vam començar el 14 de febrer del 2018
i vam triar el dimecres perquè és el dia del mercadet, a l'estiu ple de turistes, i nosaltres, amb els nostres cartells, volíem contribuir a internacionalitzar la lluita pels presos polítics i pels exiliats, posant de manifest que existeix un conflicte entre un estat molt poderós i un poble que vol emancipar-se. Les nostres manifestacions són cridaneres. Ens agrada que les consignes facin soroll i ens agrada cantar. Encara que això l'últim no ho fem massa bé. Gràcies a Jordi, que ens ajuda molt. Hem cridat per la llibertat i ara cridem per la independència, l'amnistia i la república. Passo la paraula al company Manel. Hola, hola, bon dia. Avui, aquí, a la nostra plaça de la Vila, ens acompanya gent que ha estat i serà jutjada per fets tan esperpèntics com penjar una pancarta, fer un tuit o per anar a una manifestació. A tots ells se'ls ha vulnerat drets fonamentals, com la llibertat d'expressió, de reunió o de manifestació. Aplicant-los un càstig que volem que sigui exemplar per fer-nos quedar a casa i romandre callats. El molt honorable president Quim Torra ha estat destituït del seu càrrec per defensar la llibertat, per penjar unes pancartes. Un president que ha vist com li retraven acte de diputat, li retiraven. Un president que ha volgut ridiculitzar i que ha rebut tant d'aquí com de fora de Catalunya, sent una persona amb uns valors importants que no ha defallit malgrat les adversitats. Ell sap perfectament com funciona l'autonomia i l'ha definit com una gàbia, on creiem-nos en llibertat estem tancats. En Quim Torra diu que sempre estarà al costat de les persones que estan compromeses amb la independència, en totes les conseqüències que aquesta comporti. Les àvies i avis de Cambrils són l'únic col·lectiu popular que ha mantingut una manifestació setmanal a la vila a una quinzena al port malgrat les, i una quinzenal al port, malgrat les adversitats i les amenaces en certs moments. Continuem al carrer denunciant que els nostres polítics no han complert, que es van prometre solidaritzar-nos amb els exiliats i amb els més de 3.000 represaliats i per un estat que ha decidit que la seva justícia sigui la que governa judicial, la política i les idees per contrarrestar la derrota de les urnes. President, no sabem ni quan ens en sortirem d'aquesta barbaritat. Només podem prometre que nosaltres, les àvies i avis de Cambrils, continuem compromesos amb la independència. Som els més grans del poble i volem veure com s'instaura i es manté una república lliure, justa, solidària i catalana. Espera, una mica. Nosaltres no tenim el temps del món. En aquests 4 anys hem perdut àvies i avis que caminaven al nostre costat. I ells per ells, pels que vindran, fins i tot per les noves generacions d'aquest país, que volem aconseguir un somni, la independència del nostre país. Seguidament li farem entrega... No? Bueno, doncs visca les àvies de Cambrils i visca Catalunya lliure! Ara, per animar una miqueta els músics de Cambrils, que ens cantin l'estaca i no sé quina cançó més han preparat. Per animar una mica. Endavant. Endavant. La bicicleta en parla. Yeah.
Una cançó més? Trem algunes cançons animadetes perquè malgrat la tristor que ens pot passar i tot el que passem, no hem de deixar de tenir humor, coratge, valentia i esperança. Una cançó tradicional que es diu La Cirereta. De l'Albert Bages, que avui no ha pogut estar aquí, ell també s'adreçarà a dir quatre paraules en representació d'ell. Endavant. Hola, bon dia. Donar les gràcies, en aquest cas, a les àvies i avis per la República de Cambrils, per haver pensat en el cas de l'Albert. L'Albert no ha pogut venir just per motius laborals i, com deia molt bé en Dani, la repressió ens toca a totes i a tots. En aquest cas, doncs, sobre l'Albert, el seu cas faré una miqueta de resum per les que no el conegueu. Fa uns 2 anys l'Albert va rebre una carta dient que s'havia de presentar a comissaria per escrit textualment unos hechos de su interés. Ell, després de consultar-ho amb el seu advocat, i era just durant el temps més fort de la pandèmia del coronavirus, el seu advocat li va recomanar que no hi anés perquè tenia molta pinta de que fos, com ha acabat sent, un cas de repressió.
Acte seguit se li va enviar un atestat on se l'acusava de dos fets. El primer, apologia del terrorisme pel fet de retuitejar una altra notícia. O sigui, arribava el cas de, per una cosa que ni tan sols ell havia escrit ni publicat, sinó que republicat, se l'acusava d'un delicte tan greu com és apologia del terrorisme. L'altre delicte, que és per al que finalment serà jutjat a Madrid, és per injúries a la corona. Simplement per ficar-se amb una persona que viu dels nostres impostos com és un membre de la família reial. Llavors, el que nosaltres volem que quedi clar és com això pot afectar a persones, com aquí tenim un represaliat de Cambrils, com ahir mateix vàrem estar a Falset, on hi ha represaliat l'Arnau, a la comarca del Priorat, on demà serem a Reus, on també hi ha afectat en Joel, i hem volgut utilitzar la repressió perquè l'Estat ha volgut fer servir el cap de l'Albert com un cap de turc, acusant una persona de Montbrió, i nosaltres el que hem d'utilitzar és aquesta repressió en energia positiva en el nostre favor, fent tanta propaganda com puguem i portant aquest cas fins als últims racons de la nostra comarca. Nosaltres hem fet actes a Montbrió, a Montroig, aquí a Cambrils ja és la segona vegada que venim, com he remarcat ahir a Falset, ara anirem a Reus. Hem d'utilitzar aquesta repressió perquè és el que volen, és que tinguem por, i no hem de tenir por. Han de saber clar que davant de la seva repressió sempre ens hi trobaran a nosaltres. Llavors, per acabar, dir-vos també el mateix cas, que tenim samarretes, que aquestes samarretes es destinaran a pagar el judici que tenim ja imminentment l'1 de març a l'Audiència Nacional de Madrid. Com deia, l'Albert Bages, que avui no pot venir per motius laborals, haurà d'anar fins a Madrid per escriure un tuit. Vull dir, si no fos per aquest artrís, ens podria arribar a fer riure. Llavors, des del grup de suport, tornar a donar les gràcies als àvies i avis per la República i a tothom que ha vingut que ha assistit avui. Invitar-vos a seguir a les xarxes socials, tant a Instagram com a Facebook, tota la campanya en suport. Com ho repeteixo, demà estirem a Reus, passat demà a la Universitat a Tarragona, i estigueu pendents de com es desenvolupen els actes. Moltes gràcies a totes i a tots. Dels pobles d'arreu de la taca d'oli que han vingut, amb la sola, Tarragonès Interior, Montroig del Camp, la Canonja, Reu, Tarragona, Vic, el Riolot, algun poble més que em veixo? Montbrió. Algú? Me deixo un poble? L'Hospitalet, Mafumet de Mestafí, moltes gràcies. Ara que demà en Xavier Marcos de Tarragona. Moltes gràcies. Estem molt contents els que hem vingut a Tarragona de ser-hi i un molt honorable president, avis i àvies de Cambrils i tots els que esteu aquí, que sé que estimeu molt aquest país petit, doncs cantaré la cançó País Petit, que espero si us agrada. És tan petit que quan el sol se'n va a dormir mai no està prou segur d'haver-lo vist.
les velles sàvies. És per això que torna, potser sí que exageren, França Val és així com m'agrada a mi. I no em sabria dir res més, res més. Canto i sempre em sabré. Malalt d'amor pel meu país. El meu país és tan petit que des de dalt d'un campanar sempre es pot veure el campanar veït. Diuen que els pobles tenen por, tenen por de quedar-se sols, tenen por de ser massa grans, massa grans. Tant se val és així com m'agrada a mi. I no em voldria dir res més, res més. Canto i sempre em sabré. La riba dolça, el baixar i el refugi.
Gràcies per aquesta rebuda i encara més per convidar-me a ser avui amb tots vosaltres, 4 anys després, 4 anys de ser-hi cada setmana aquí a la plaça. I permeteu-me amb uns quants agraïments, no només als avis i àvies de Cambrils per la República, a tots els pobles veïns o que han vingut de molt lluny, David, per exemple, que encara porto jo avui aquí, com veieu, la vostra placa, perquè em fa molta il·lusió quan em conviden els avis del nostre país doncs, a fer actes com aquest, perquè us he de dir que heu sigut un exemple magnífic. Ho heu estat i ho sou. En un moment de tanta dificultat, vosaltres heu estat cada setmana, alguns cada dia, a les places dels nostres països, senzillament, com ha dit abans el Dani, perquè sabem que només amb la lluita ens en sortirem. I això, en fi, queda per la història del nostre país. També voldria començar enviant-vos a tots els que esteu aquí el meu condol per si en aquesta tragèdia que hem viscut de la Covid i que estem vivint heu perdut alguna persona propera, estimada, familiar. I permeteu-me que amb aquest fil, i jo després d'haver viscut, doncs, com sabeu, d'una manera molt intensa els pitjors moments d'aquesta tragèdia, que més que mai reivindiqui la necessitat de la independència del nostre país. No us podeu imaginar vivint. No us podeu imaginar què sentia jo tancat a la casa de canonges aquell març de l'any 2020 quan la tragèdia se'ns va caure a sobre, com sabeu, demanant i exigint el tancament de Catalunya i el confinament total de la població, que era l'única sortida que en aquell moment podíem tenir, la impotència que vaig sentir de no poder utilitzar totes les eines que un estat té per poder fer el millor per la seva ciutadania. 15 dies va tardar l'estat espanyol, 15 dies va tardar el president Sánchez, el ministre Illa, en decretar el confinament total de la població i això va tenir unes conseqüències pel nostre país. Jo surto d'aquella experiència i dels anys viscuts com a president, repeteixo, amb la idea única de que no només és justa i necessària, sinó que és imprescindible la independència pel nostre país. I per això permeteu-me que en aquests moments
en què jo veig el govern del país que no està lluitant per la independència en totes les conseqüències, jo em veig obligat a alçar la veu i dir que això no pot continuar així. No podem seguir presoners de falses expectatives. Tothom sap que aquesta taula del diàleg no porta enlloc, porta a més autonomia, porta a més... no ho sé, tindran... Ja ho sabeu, jo parlo molt clar. Vés a saber per què volen aquesta taula de diàleg. Tindran els seus motius polítics, no tinc cap dubte. Però a mi m'interessen els motius nacionals. A mi m'interessa que aquest país avanci. I per avançar hem de tornar allà on ho vam començar. I on ho vam començar-ho? I permeteu-me, no el 2017, no molt més abans, i sobretot quan la ciutadania és capaç, de posar els partits polítics entre dos carrils dels quals no els deixa sortir. I per això portem, la ciutadania portem els partits a l'any 2015 a obligar-los a anar a unes eleccions amb un adull als 18 mesos. I aconseguim, a més, una cosa molt important, que hi hagi, si no voleu, no la unitat de tots els països, però almenys vam aconseguir un Junts pel Sí, que hi ha una part, i la CUP també. I almenys hi havia una certa unitat en quant quin era l'objectiu del país. Doncs hem de tornar-ho a aconseguir, ara hem descarrilar. I acceptem, hem descarrilar. I no podem continuar així. I això tornarà a... Tornem a encarrilar els partits. Si som capaços una altra vegada d'agafar la força de la ciutadania i de tornar una altra vegada a posar els partits davant del repte que tenen, i és el de respondre al que el poble, com abans dèieu molt bé en aquesta cançó i gràcies cantaires, el poble sempre té la raó. I en aquests moments és lamentable que el poble que ha votat amb un 52% per tirar endavant la independència no s'estigui fent res, res realment, per poder efectivament avançar en aquest camí. Per això continua sent molt necessàries aquestes trobades. Per això us agraeixo moltíssim que us continueu trobant, perquè ja més enllà de seguir reclamant, i tenim els casos del Dani, tenim els casos de l'Albert, a mi em jutgen la setmana, el mes que ve, una altra vegada, el segon judici per la desobediència, continuem estant immersos en una repressió i en una limitació de l'autonomia de la qual no ens en sortirem si no som capaços realment una altra vegada de fer el salt col·lectiu, el salt nacional que aquest país necessita. I això passa, ho sabem perfectament, passa per una desobediència col·lectiva i constant amb el temps per reivindicar-ho. I amb una fita clara, amb un full de ruta clar que els partits no ens estan en aquests moments donant, sinó que senzillament, suposo que pels efectes de la repressió, de la por, per no voler-se enfrontar a l'Estat, perquè enfrontar-se a l'Estat té conseqüències, com sabeu perfectament. Però això és el que nosaltres els demanem, fermesa, coratge, abans es deia així, coratge, sí senyor. Però no hem de demanar coratge al govern espanyol, no, hem de demanar coratge al govern català, que és el govern català el que ha de tirar endavant. Perquè la resposta va venir de Catalunya, d'Espanya no arribarà mai una resposta, no ho sabem. Per això el 2015 van anar, i com és que ara els mateixos que el 2015 es van portar o no es van portar, ara diuen completament coses diferents. No, doncs per la por i per la repressió, doncs vencem la por i la repressió, seguim avançant, seguiu convocant-vos. Moltíssimes gràcies a tots els àvies i àvies, no només d'aquí de Cambrils, d'arreu de Catalunya. Sou un exemple formidable, de debò. Jo estic contentíssim d'estar-vos al per costat, en teniu pel que calgui. I deixeu acabar amb un crit que compartirem tots. Visca la República Catalana! Visca! No sé què vol dir, això és el surt de guió. Simplement volia dir una cosa. Ja hem votat i hem guanyat, així que no volem altre referèndum. Sisplau, totes amb mi. Pata, peta, pita, pota, puta, Espanya! Otra vez, no lo habéis hecho conmigo, a ver. Empezamos. Pata, peta, pita, pota, puta, Espanya!
començat un dels eslògans que les àvies i avis de Cambrils sempre tenim costum de dir. Ara ho direm, sabeu, que és quatre cops, eh? Van puta i van guanya! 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 1 d'octubre! Som república, creu-vos el borró! Som república, creu-vos el borró! Justícia espanyola, per l'Orde d'Europa! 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 I ara cantaríem el que cantem sempre, però com que no en sabem i tenim uns cantants que ho fan millor, es donem l'oportunitat de fer una altra cançoneta, la que vulgueu. Una sola, eh? Perquè pot tenir que continuar amb l'acte. Bueno, ara ve l'entrega que fem al llibre al molt honorable president Torra. Ho tenia que fer una àvia, però no ha pogut estar aquí nosaltres, per tant ho fan avi. Joan, avi, endavant, en el llibre. Mireu cap aquí, però.
Mireu cap aquí, que si no, no es veu res. Ara, així. Molt bé. Així és. Vinga. Moltes gràcies. Gràcies. I tant que sí, segur. Sabeu que a mi la història m'apassiona. La crec que li agradarà molt. Molt bé, magnífic. Oi tant, que bonic. Que bé. Molt bé. Moltes gràcies. Perfecte. Bueno, seguidament es llançarà lectura de la poesia de Jacint Vidosa, d'Aventura Gasol, a càrrec de la Carme Pasqual. Carme, endavant. Un fort aplaudiment. És un extracte de l'obra de Jacint Vidosa de Bonaventura Gasol i Rovira. I diu així: tu que vius en desmesura i pots menjar del bon pa, si quan mires cel en dintre saps veure l'encara clar, comença a fer penitència i diu que et vulgui escoltar, que el català que està en gràcia i es comença a enyorar, el veu com un bosc de forques de tants penjats com hi ha. El cel de Vic, banc de roda, en què respet el davant, el cap de Josep Boragues reflexant-se al fons del mar. El de Cambrils amb Vilosa, l'Armagó i en Bartolà, dos jurats i el senyor Batlle que el cel puguin reposar. L'ombra que fa més feresa de les sis ombres del camp és la de Jacint Vidosa, la dels ulls més espatenats, la de la cara més verge, la de més color de llamp, la de la boca més negra, la dels llavis més morats, la que branda com un tendi una vegada cada any en memòria recordant-se d'aquell desembre de sang que Cambrils capitulava a l'exèrcit dels tirans. No en tenen prou amb sang d'homes, que en volen també d'infants, de mares i de donzelles i de vellets els més blancs. Els cabdins que capitulen els tracten bé de germans, els donen garrot i els pengen que els corps els vagin menjant. Ai, Castella, castellana, quins fills tens més castellans. Bueno, ara, àvies i avis, d'acompanya el Gerard. Gerard Martí, el guia del Museu d'Història de Cambrils, ens acompanyarà, donarem el recorregut cap al setge i ens farà una mica d'història. Ell millor que jo, evidentment. Totes les àvies i avis que ens vulguin acompanyar, esteu convidats, juntament amb el president Torra, a anar cap al portal del setge. Aquí acabem, a la plaça hi acabem. Ara continuarem el recorregut, d'acord? Gràcies a tots. Continuem. Els segadors, que serà la cloenda de l'acte, la cantem allà al portal del setge, d'acord? Moltes gràcies a tothom. Visca Catalunya! Visca! Del Museu d'Història de Cambrils, sóc el Gerard Martí i és primer que tot agrair als avis i àvies per la República que m'hagin convidat. Ara sí, molt millor. Gràcies per convidar-me a fer-vos un apunt del que és doncs el setge de Cambrils. Sí, ja. Però d'aquí fins a la plaça del setge anirem explicant alguna cosa. T'ho dic perquè sapigueu. I que pugui amb el president Torra doncs, compartir aquest moment, doncs per mi doncs, és un plaer poder-vos explicar
una cosa que el president representa aquest lligam amb la història com a president de la Generalitat i que també està lligat amb Cambrils. Us ho explicaré amb una mica de resum, no entrarem en detall i si voleu venir, doncs ja ho sabeu. Aneu per la vora, tirem un micro que no se sent tan bé com aquest i intentarem doncs, que ho pugueu escoltar bé, vale? Vinga, gràcies. Sí, abans d'anar a veure una repressió del 1640, veurem una repressió del segle XX, anant cap a dalt a la plaça del Setge perquè ens hi trobarem i a més també perquè el president Torra va estar justament a l'homenatge que es va fer a Palau el 2018, el novembre, quan era l'any Cardenal Vidal i Barraquer, 2018. Bé, no, només una figura clau per el que és Cambrils, és una un il·lustre i va néixer en aquesta casa el 1868 i el 1968, 100 anys després que hi havia hagut una gairebé estatida de memòria amb Vidal i Barraquer, tant a l'església de Tarragona com també doncs, a tota la feligresia que no podia parlar ni d'ell, va fer el primer acte públic a tot Catalunya, aquí on som ara, justament el novembre del 1968, i un dels impulsors també va ser la Coral Verge del Camí, que aquell any acabava de néixer, i aquí va fer una de les primeres actuacions. Aquest espai per nosaltres és molt emblemàtic perquè és una figura que, entenent el que va viure ell, entens una mica tot plegat. I entens el segle XX, també, perquè va ser represaliat dues vegades. El 36 va haver de marxar d'uns i el 39 va haver de marxar, no va poder tornar pels altres. Vidal i Barraquer forma part de la ruta que nosaltres fem aquí amb els nens, amb una visita també als escolars aquí de Cambrils, que coneguin aquesta figura com es van vulnerar els seus drets de poder tornar a casa seva, no va poder tornar. Va ser represaliat. Aquesta és la seva casa natal, aquesta placa que es va posar l'any 68, i ara passarem cap allà i veurem el monument que en aquell mateix any es va col·locar. Recordeu, Vidal i Barraquer va morir el setembre de l'any 43, després de visitar i celebrar, sembla ser, que la diada amb uns catalans que estaven, també il·lustres, que estaven a Suïssa, que eren la família Patxot, que era un mecenes de primer ordre i que si no hagués estat per la guerra, doncs ara hi hauria places, hi hauria carrers en el seu nom, però doncs allò ho va estroncar tot i aquests catalans que es van trobar allà i van celebrar la diada, al cap de no res celebrava la mort de Vidal i Barraquer. No va poder tornar, però fins després de més de 40 anys. L'any 78 va tornar i ara aquí veureu unes imatges. Sí, és una família pairal, que és una tradició, diríem, conservadora, que va dir... Encara és de la família? Encara és de la família, sí, i tenen propietats aquí a Cambrils encara. I doncs la casa la van arreglar per ser la casa pairal. I el primer pis està conservat tal com era en el moment que vivia Vidal i Barraquer, el cardenal, fill il·lustre. La ruta que tenim és dintre del Memorial Democràtic, el Cambrils està dintre de la xarxa d'espais de memòria democràtica de Catalunya i la Generalitat van posar aquesta ruta i en la qual van voler posar expressament una fotografia de Vidal i Barraquer a l'exili. Vidal i Barraquer quan marxa de Catalunya, gràcies a la Generalitat, que l'acompanya fins un vaixell italià, Ventura Gassol, aquí al costat de la Selva, va ajudar a pujar el vaixell i protegir-lo, es manté en silenci absolut, no dirà ni una santa paraula fora de les cartes que ell anava fent i es posa en un lloc de cartoixa expressament per això. Aquesta és la imatge d'ell, que és cardenal primat de tot Espanya i tot i així va vestit com un capellà de poble, expressament perquè ell es posa rigor, silenci, per no interferir en el que ell pensava que podia ser doncs una tercera via, que era doncs, una sortida doncs, negociada, una fins i tot monarquia constitucional, perquè ell era monàrquic, tot s'ha de dir, eh? Ell era monàrquic. Tot i que després la figura de Vidal i Barraquer
s'agafa com una referència del catalanisme polític, com és les imatges d'aquest any 78, quan van tornar les seves despulles i que van tornar, que alguns dels que estaven aquí sabien, ho saben bé, va haver una operació de tornada de Vidal i Barraquer en secret, perquè l'extrema dreta no boicotegés aquesta tornada, fins i tot no va tornar directe, es deia que venia directe a Cambrils, però va passar la nit a Miami, al costat, i va ser una manera de despistar. I el dematí va entrar a Cambrils, aquesta és la imatge, i després va anar cap a Tarragona. I en aquesta plaça també es va donar per inaugurada una escultura que, a contraposició d'aquesta imatge, doncs ara veureu que és la imatge de Vidal i Barraquer en tot el seu poder. Havia sigut molt amic de Macià, molt. Diuen que va ser qui va atendre Macià i ens hi va donar l'exequi final al mateix, a l'extrema unció, a Macià. No se sap això, però sí que eren molt amics, eren molt amics. Només, si em permeten, com que efectivament en el centenari Vidal i Barraquer del 2018, jo era el president de Catalunya, vaig anar a Suïssa, a la Cartoixa, on Vidal i Barraquer va estar a Balsan. Tenien molt bon record del cardenal. Quan ell va morir, vaig explicar una mica com què havia passat i tenien les seves despulles d'alguna manera preparades pel retorn a Catalunya. Van estar durant molts anys allà. Amb un armari. I tenen una placa recordant el fet que el cardenal va estar allà sí, certament és senzillament volia apuntar aquest tema. Gràcies. Anem a veure la plaça. Aquí empalmarem amb el sentit de la visita, però crec que la figura de Vidal i Barraquer és prou potent per comentar-la. Aquí se'n van arribar les seves despulles. Aquí tenim cardenal Vidal i Barraquer com a cardenal. En aquest cas, podria ser tranquil·lament al mig de la Segona República, quan ella es troba en una situació molt complicada, però intenta mantenir diàleg sempre amb les autoritats republicanes, quan ell, ja us he dit, ve de tradició monàrquica. Ell es manté fidel en els seus principis de separació d'Església i Estat, molt modern, una situació molt moderna que en aquell moment no va acabar de quallar, i és el que finalment li provoca, doncs, que no pugui tornar aquí a la seva diòcesi. Aquí ho expliquem, la figura de Vidal i Barraquer davant d'un exemple també de repressió, com és un refugi de la Guerra Civil. Aquí van entrar molta gent a protegir-se i gràcies a aquest refugi no van morir per l'acció de l'aviació legionària italiana i alemanya, que atacava Cambrils en el moment també que nostre Vidal i Barraquer estava a l'exili patint, no només pels seus capellans i feligresos, sinó també per la seva família, perquè estava en una situació compromesa. Aquesta zona que estem és el barri antic, estava dintre de les muralles. És una zona que va ser atacada ja abans, no per aquesta aviació aliada feixista, sinó pel que ha llegit el Carme Pasqual, aquí, que ens ha llegit, gràcies, molt bé, sobre el setge de 1640. Si ara fóssim cambrilencs, estaríem dintre de les muralles de Cambrils en aquell moment. Les muralles de Cambrils, allà on hi ha aquest senyor mosso d'esquadra, anaven d'allí cap a dintre. D'aquell senyor cap a fora és fora muralles. Val? Cambrils es troba el 1640 en una terra que està en mans sota el control dels francesos. D'acord? Tenien la Generalitat estava aliat amb França, amb Richelieu, que coneixeu, per poder mantenir la seva independència respecte al regne de Felip IV, que no eren Borbons, recordeu, eren Àustries. Havien estat, diguem que, foragitats després de l'alçament del juny del 1640, que acaba amb el virrei de Catalunya mort, a Barcelona, i durant aquells mesos s'arma Espanya per entrar a Catalunya a través de Tortosa. Estem al desembre de 1640. A Cambrils hi ha crida general de que tothom vingui cap aquí. Tots els pobles veïns, com avui que estava allà a la plaça, estava pensant, dic, d'aquest poble van venir, d'aquest també, d'aquest no, d'aquest sí. Doncs d'aquests pobles van venir tots, perquè Cambrils era vila reial.
venim d'una tradició que és més liberal del voltant. Els nostres voltants tot depenien de l'arcabisbe i normalment havien sigut doncs, de tradició més conservadora i Cambrils havia sigut més de tradició liberal perquè depenien directament del rei. Penseu que a principis del segle XVI els cambrilens van voler defensar la seva independència anant en manifestació als homes cap a Barcelona per aconseguir ser, continuar sent el rei i deixar el control dels ducs de Cardona. Van arribar a Barcelona, va aixecar-se una revolució i el que van dir aquests cambrilens és a preparar-se perquè darrere a Vilafranca hi ha les dones. Van dir això, era l'argument, i van arribar a Barcelona. I els homes i les dones de Cambrils van anar a la plaça de Sant Jaume a reclamar mantenir els seus drets. Aquests drets van ser trepitjats el 1640, perquè el rei, que teòricament era el seu, els va trepitjar i els va considerar ja no com a rebels, sinó literalment els va considerar com a esclaus. Llavors, el considerats com que s'havien aixecat amb armes els catalans, penseu que tot això és un pòsit que queda, Com que els catalans s'havien aixecat amb armes contra el seu rei, ja no esdevenien súbdits del rei, quedaven fora. Llavors amb ells podies fer el que volies, d'acord? I això és el que va passar aquí. Estem amb aquest paradigma mental, amb un exèrcit que era el més poderós de tot el món en aquell moment, i amb un exèrcit que era, el poema diu castellans, que castellana, aquest sí, però els que van entrar aquí no eren només castellans, Venia molta gent que venia de Flandes, portuguesos, gent que venien, que eren a sol, i que els van prometre una part del botí, i que venien des de feia temps que estaven cobrant, Llavors tot això es barreja i es troba una tropa de més de 20.000 homes a les portes de Cambrils, defensada per unes muralles. Aquestes que veiem aquí, ara veureu allà dalt, ja coneixeu els de Cambrils, que havien sigut construïdes en la guerra entre els Peres, que això és el segle XIV. En aquell moment anaven amb fletxes i amb ballestres, I es troben davant de la major armada que hi havia en aquell moment al món, Els cambrilencs van aguantar 3 dies fins que van arribar l'armament pesat. Quan van arribar els canons que havien estat caminant des de Tortosa cap aquí, tràfic molt pesant perquè arribava una artilleria molt gran, molt pesant, van fer un parell de trens i allò es va veure que s'havien de rendir. Ara anem allà dalt i passarem per fora de la muralla. La muralla doncs seria aquí fora i passarem deixant a mà dreta el que era l'antiga muralla que va defensar aquells cambrilencs, aquells catalans. Som. No ho faig per... És que portem avis, saps què passa? Que portem avis que no poden. Bueno, hi arribarà. Vinga, per la torre. Per què? Per la torre d'aquí molt. Vinga. Hi ha una vegada molt... Perquè això és com una cua, allò, quan arriba el primer lúpid. Doncs,
Sí, son pare. Ara preguntava, què te cal, Maria? Montserrat. Va ser regidor. Què tal? Miro Pere. Pere, com està? Vital, li preguntava. Vital, però com es troba? Perquè m'ha dit un germà que tinc un parell. Sí. Va ser... Li vaig preguntant de tant en quant des que li va passar llavors. Sí, sí, sí. Bueno, bueno. Sí, sí, no, el veig bé. Bueno, sí, un dos. Ah, sorprès. Un dos, ara sí, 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 ara. On vam allà baix? Bé, aquesta torre del Llimó que tenim aquí és una defensa avançada d'aquesta muralla de Cambrils. Segurament estava relacionat amb una situació més privilegiada per poder veure les defenses que tenia al voltant el nostre municipi. Recordeu, des del castell de Vilafortuny, des de la torre Mas d'en Bisbe, des del Mas de l'Arany, on també hi havia una torre, se necessitaven defenses avançades per poder protegir. Segurament aquesta torre va estar en aquell moment, a la guerra de 1640, l'atac de les tropes de Felip IV a Cambrils, i aquest espai que avui, doncs, per sort, és municipal i podem gaudir, ens permet poder posar-nos tranquil·lament i explicar i també veure un altre represaliat. En aquest cas, a mi ho tenim, forma part del final de la ruta dels espais de la Guerra Civil. És un senyor que venia de Madrid, que deia Sidonio Pintado, que havia sigut membre del Partit Radical, havia sigut membre del govern, havia estat com a funcionari del govern de Madrid, de la República. Estava casat amb una cambrilanca que es deia Riba, que tenia la casa i va vindre aquí a protegir dels bombardejos de Madrid. I quan va acabar la guerra, com que ell no havia fet res, perquè era funcionari del Ministeri d'Educació, es va presentar a les autoritats, el van fer presoner i al cap d'un mes el van assassinar amb un judici ràpid a la muntanya de l'Oliva de Tarragona. Un senyor que, com veieu aquí la foto, ja era gran, però tot i així va passar res per molt. Tornem al 1640, aquesta torre doncs és d'aquest moment. Aquesta torre sí que és construïda en aquest mateix segle XVII, en el qual hi ha unes espitlleres per poder protegir. S'accedia des del primer pis, no fet a planta baixa, i hem d'entendre que Cambrils tenia soldats, tenia un petit destacament, el ser doncs, un lloc de defensa del camp, i Jacint Vilosa era el governador de la defensa. I ell va cridar a diferents persones que estaven doncs, al voltant, com per exemple el baró de Rocafort, que era un militar professional, perquè els ajudés, vale? Amb la defensa de Cambrils. La tropa va arribar pel camí antic de la Via Augusta, el camí reial, des del Coll de Balaguer, on es va intentar fer una protecció que va ser ineficaç. Bàsicament era per aturar i per esperar que arribessin suports des de Barcelona, que havien d'enviar la unitat amb els aliats francesos. No, no. Aquest suport s'esperava i per això es va demanar que es defensés Cambrils fins a l'últim alè. Es va intentar fer una escaramussa a l'entrada de Cambrils i va haver una escavatina per part de la cavalleria amb el marquès de Torrecuncho, un sanguinari, que va acabar doncs, amb una poca, sobretot d'ànimo, de la gent que estava protegint-se dintre de les muralles, que penseu que no eren només soldats i no eren només homes. Hi havia famílies, hi havia dones, hi havia gent gran que estaven protegint-se darrere d'unes muralles que eren totalment obsoletes, no sabien, que sabien el carrer, que sabien el carrer. Estaven esperant a veure si arribessin més reforços. Alguns dels municipis del voltant van tindre un suport total i alguns altres, que són molt grans i que són capitals de comarca, van fer un paper bastant gaudí. Bàsicament es van posar al peu dels cavallers. Bastant fort, almenys. Cambrils es va mantenir cert i va aconseguir doncs, aturar i que darrere la rereguarda d'aquí de Cambrils es pogués armar i sabeu que aquest estat finalment no va arribar aconseguint prendre Barcelona, perquè es van defensar el castell de Montjuïc i van aconseguir protegir més o menys el règim que aquest moment hi havia, que era un estat d'escola molt es van defensar. Perquè pocs anys després hi va haver un altre atac aquí a Cambrils, en aquest cas marítim, en el qual la flota
castellana, el pot aconseguir vèncer la tropa franco-catalana. Que, evidentment, els últims que estaven defensant no anaven amb res. Devia ser un dels únics dies que no prevent a Cambrils. I els altres que venien amb unes galeres, eren molt velles, però eren galeres de res. I van destrossar la tropa franco-catalana, la tropa franco-catalana. Anem al portal. Tornarem a posar el tractament de la muralla. Doncs no sé bé, com dius, té molta història. Sí, sempre s'ha quedat molt baix el cor, no? Sí. Ja està bé, no? Sí, sí. Però hi ha molta història de sempre. Sí, hi hauria muralla i això és un dels panys que es devia afectar i tirar a terra, val? Entenem dintre del que és el recinte emmurallat de Cambrils. És un recinte basat en una espina central, que és el carrer Major, que ara sortirem, i que a banda dreta i esquerra doncs hi ha una sèrie de carrers com aquest. L'estructura, evidentment, era d'un nucli medieval, agrícola, amb cases de planta baixa, primer pis, i a dalt unes gorfes, com veieu allí, les folioles per pujar aquests productes agrícoles que doncs, fins als anys 50 hi havia neveres i tot això, doncs s'havien de guardar les gorfes. I els carrers són l'antic traçat de la muralla? Sí, és l'antic traçat. Aquí sortirien quatre muralles. Aquí hi ha escola, és la primera escola pública que aquí no hi ha. Ara no poden. Bueno, hi va haver negre aquí. El carrer Major, que aquí hi ha l'arc. És el carrer Major. És el carrer Major. Així que Cambrils, i va ser tot això. El que va començar aquí, que s'allà baix, que va començar, i a veure, va ser que la llarga no. Sí. Està molt arreglat, no? Sí, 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 sí. Amb el pla de barris. El pla de barris. Ha aconseguit executar el 100%, cosa raríssima. Sí. Quan et tocava un pla de barri, les tocava la loteria. Sí. S'ha fet executar el 100%. Sí. Si no, pregunteu-li al Balaguer. Això és el que us i quan, normalment és quan fem els actes del centre sí. De Cambrils, que és al voltant de desembre, normalment l'acte es fa aquí, ara sortirem aquí, que és un dels ponents importants a parlar del ciclo. Ah, mira, no? Sí, ja he vist una llista d'aquí. Sí. Un moment. Abans de què? Sí. M'han dit que corro mal. Una panda de vell, no? Jo és que vaig sempre matar... Hola, com tu saps? No, home, però no passa res. Els panxons són uns dels grans... Desconeguts. I el Carles Carbó, també. Hi ha una cosa que... No els veus derrotats. Els veus... Com resignat, com si deies, bueno, ara no tota la nostra. Sí, perquè el 36 i continuen a l'equip 39, els de les dues interviors, t'ajuden a entendre moltes coses. Sí, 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 ara sí. M'he trobat aquí perquè, sobretot pels de Cambrils, el president també, fora ho veurem, però els de Cambrils també perquè hi passem 100 vegades i no ens hi fixem. I no tinc gaire ocasió de parlar amb gent adulta i gran de Cambrils. Normalment parlo amb els xiquets, però amb els adults doncs me fa com a gràcia. Bé, estem davant del portal del carrer Major, que hi hem passat tot 100 vegades. President, aquest portal és l'únic que hi ha en tot el barri antic, l'altre és només un forat que es va fer i es va quedar com a portal. Però aquest portal és molt emblemàtic i els de Cambrils l'hauríem de tindre molt més en consideració. Representa aquesta voluntat ferma de mantenir-nos alçats, es pot dir. Perquè vam aconseguir que tornar a la senyoria reial, que volia dir que Cambrils pogués governar-se des de Cambrils, perquè com que el rei estava allà lluny, doncs bé, nosaltres aquí fèiem i desfèiem una mica el que volíem. I aquesta voluntat es va aconseguir després de molts anys, de més de 50 anys, d'una manifestació
dels cambrilencs cap a Barcelona, això que us he explicat, que forma part de les germanies, perquè les germanies de la resta de Catalunya gairebé no se'n van entrar, però d'aquí cap a València i cap a Mallorca, ells ho han celebrat molt, les germanies, aquest 2021, perquè feia els anys, feia 400, si me'n recordo. Doncs nosaltres som un episodi d'aquestes germanies a Cambrils, i és aquesta anada que van tindre cap allà. I gràcies a aquelles germanies, els cambrilencs es van armar de valor i van dir, doncs, això no ho deixarem només amb un fet, sinó que ho posarem al lloc més important de Cambrils, que és el portal. I van fer això que veieu, que tenim aquí darrere. És un portal d'estil renaixentista tardà, amb aquest arc interior que veieu aquí, i aquest arc de mig punt a fora, un arc escarcer, que, curiosament, vam restaurar amb diners del Ministeri de Cultura. I, carai, quina sorpresa, quan vam fer la restauració, que vam trobar el que ara us explicaré. Aquesta arcada va ser restaurada ja a l'any 31, fruit d'una recollida de diners que va fer una associació que es deia Palestra, que era de joves, era republicana, era independentista d'esquerres, i que Lluís Companys estava, doncs, movent els fils per allí, vale? Ara no era president, Lluís Companys. I van aconseguir fer el primer homenatge als caiguts del 1640, aquell desembre de l'any 31. Ja proclamada la república, van vindre de Barcelona, van vindre aquí, Ventura Gassol va estar aquí on ara ens posarem. I és molt rellevant que Cambrils, doncs, ha mantingut això. Va posar en aquell moment aquella placa, i alguns dels que estan aquí, que no diré noms, saben que aquella placa l'any 39 se'ls va donar l'ordre de que es tapés, no, que es traiés, perdó, i aquell alcalde de l'època va pensar, mira, saps què? Tapem-la. No la traiem. I a partir dels anys 60, tinc entès, algun dia ho recolliré i ho gravaré, als anys 60, als anys 70, hi havia una sèrie de cambrilencs que, de les nits, venien i rascaven el ciment. Vale? I l'alcalde de l'època tornaven a posar guix o ciment o pintura o el que fos, i al cap d'un temps, i que tornaven. I al final van aconseguir que, amb l'impuls una altra vegada de la Coral Verge del Camí, no per res, sóc el vicepresident, però bueno. No, però en aquest cas és així. La Coral va ser el primer homenatge als caiguts del 1640, que no era un acte públic, era un acte privat de l'associació que va decidir que això s'havia de fer aquí a l'any 78, aquí fora, amb aquesta placa que ara veurem. A l'any 81, quan ja amb la Generalitat recuperada i tot, llavors es va fer un acte institucional, que és el que ara li està explicant el president, el Lluís, que doncs acaba aquí. Penseu que això, jo ho he fet, amb aquesta visita que he fet, que us deia abans, l'he fet també amb portuguesos. I clar, quan jo els he posat aquí fora la placa, n'hi ha hagut alguns que se m'han posat a plorar, però la llàgrima viva, eh? La seva independència comença aquí fora. La seva independència comença aquí fora. Ara us explicaré el perquè, molt d'encert, aquesta plaça es va dedicar a plaça del Setge, s'hagués pogut dir de qualsevol altra cosa, però la història de Cambrils té dos fets que ens marquen i ens posen dintre de la història mundial. Una és el setge de Cambrils del 1640, i malauradament tenim una altra del 2017, que ja coneixeu, el mes d'agost. Aquesta del 1640 tenia un protagonista, que eren les muralles. Aquestes muralles eren fetes amb pedra, amb còdols de riera, com veieu, amb argamassa,
i eren fetes per protegir Cambrils d'un atac al segle XIV, amb ballestes, amb cavalleria, amb llances. Clar, aquesta defensa passiva no estava preparada pel que els hi va vindre el 1640 amb aquella pobra gent. El lloc, la plaça del Setge, avui sembla que sigui el lloc on es van produir els fets. Devia ser un dels escenaris, però l'escenari principal era a la Riera, banda sud, cap allà, el sud està allà, banda est. Els episodis van passar ara a la Riera, segur. El lloc on es va bombardejar amb més força la Cambrils va ser des del convent de Nostra Senyora de Gràcia, que està a l'altra banda de la Riera. Els frares agustins van prendre les armes per defensar-se, van ser els primers a morir, amb armes a les mans, van defensar, eren catalans, van defensar aquesta agressió que hi havia. Ells mateixos es van defensar, després ja se'n van cuidar de que la congregació passés factura a la congregació, posteriorment, per part de l'Església Espanyola. Però des d'allí van armar tota l'artilleria que anava lleugera, que anava al davant, i van començar a bombardejar el frontis i també les altres portes. Aquesta porta hi era. Com us he dit, el 1520 Cambrils havien aconseguit anar a Barcelona i després havien aconseguit el 1587, és a dir, 50 o 60 anys després, van aconseguir el Cadalí. I per recordar-ho, tot això us ho he explicat, perquè per recordar-ho, van posar aquesta portalada tan maca amb aquell escut que veieu a la part superior, que no és l'escut de Catalunya, no, és l'escut de la Corona d'Aragó, és l'escut de la Corona Catalana Aragonesa. Això compartim amb aragonesos, amb mallorquins, amb valencians, amb el Rosselló, el mateix escut. Aquest escut de la Corona d'Aragó es va completar amb l'any que van posar l'escut. Mireu a sota de la creu que hi ha un 1, un 5, un 8 i un 7. Ho veieu? Sí. Ho veieu? Sí. Els que esteu aquí, ho veieu? Sí. Doncs bueno, gràcies a la restauració de l'altre. Vam descobrir això i l'única evidència física que tenim d'aquella agressió al traçat de Cambrils. No tenim documentació perquè es va cremar tot, no ho tenim. No tenim elements perquè fins i tot van volar literalment les torres, van omplir de pólvora la torre principal, que estava on ara hi ha el bar Les Cadenes, on la gent fa les tapes, aquí baix. Doncs allí van omplir de pólvora, perdó, i allò va volar tot pels aires, fruit de la repressió que hi va haver després. Val? Però resulta que el 1931, amb aquesta restauració que es va fer per posar la placa, restauració que se li va encarregar amb un insigne arquitecte que era el César Martinell, que va restaurar aquest portal i va posar la placa. Martinell, amb el criteri d'aquell moment, no l'hem de criticar, però amb el criteri d'aquell moment va fer una cosa doncs, que en aquell moment era normal, que és que si tenia una ferida, l'immoble, doncs curau. La ferida que tenia eren dos impactes d'artilleria a la part inferior de l'escut. Ho veieu allà, aquests dos impactes? Sí, sí. Bueno, doncs pagant al ministeri, aquests dos impactes ens ajuden a entendre com va ser de brutal aquella repressió i aquell bombardeig de Cambrils, perquè un impacte com aquest li cau a la teulada d'una de les cases que acabeu de veure i cau la casa a terra. Vale? Pues això, que és artilleria lleugera, segurament tenia altes ferides. Veieu allí sota l'escut hi ha un carreu que és més alt. Sí. Doncs, i aquí baix també veieu un carreu que és un colorí a l'esquerra. Segurament ell ho va arreglar. Vale? Ho van deixar tunejat. D'aquesta manera, el portal lluïa per poder fer l'homenatge a aquestes personalitats, com ara tenim aquí una que va venir de Barcelona, tant, el president, en aquest cas va venir el que seria després un conseller, perquè Tura de Salt i altres van estar al govern. Aquesta placa que tenim aquí és la que us deia que es va tapar, i amb els coneixements històrics que tenien en aquell moment van posar doncs, els que en aquell moment doncs, eren els patriotes catalans que van defensar Cambrils. Que en aquest cas van posar Antoni d'Armengol, que era el baró de Rocafort, Jacint Vilosa, que és el que hem anomenat abans, Carles Batrolà,
el Batlle i Jurats de la Vila, que després de rendits van sortir per les portes i el que hi ha, la documentació parla que la repressió, doncs, es van dur gairebé un miler de persones. Quan estaven ja, havien pactat que seria la sortida a vida salves, que és protegint la seva vida. Val? Aquesta placa la van col·locar en aquell moment amb les referències historiogràfiques que tenien. Avui dia sabem que el Carles Batrolà no va morir en aquell moment. Pel que sigui, bueno, ara ja sabem per què, que tenia família a l'altre bàndol, va aconseguir salvar la vida, bueno, i em sembla que també perquè era d'una població propera a capital de comarca. I va salvar la vida, el Carles Batrolà, però els altres no, van morir. I van morir de manera salvatge. Val? Abans el Gallardo, amb aquella música que us he explicat, que ha cantat, deia la soga que hi aprieta. I he pensat en aquests que van penjar aquí. La soga que aprieta ja aprietava el 1640. Vale? I en aquest cas, realment i físicament, perquè els van penjar en aquests capdells de la defensa catalana. Però el més bèstia de tot no és el que va passar amb ells. Fins i tot amb el reparó de Rocafort, que el van penjar per un peu, li van tallar des d'aquí fins aquí, li van fer un tall, i el van deixar desangrant-se a les muralles. Després, quan es va morir, li van tallar el cap i el van posar penjat amb una gàbia, i van haver de baixar els de Rocafort de Caral de nit, una nit de mestralada, el mes de gener, a recuperar les seves despulles. Això no és el més bèstia. Això no és el més bèstia. El més bèstia és el que va passar amb el miler de persones que van sortir defensant-se, protegint-se la seva vida, pensaven, i van ser aniquilats, però aniquilats, eh? I a vegades, amb una voluntat de no ser radical i de que no corri la sang i que no sembli que no sé què, potser traïm la realitat. Perquè ara hem descobert, gràcies a la revista Cambrils, ja hi ha Lluís, s'ha fet un estudi, s'han trobat uns documents que parlen del primer, sembla que historiador d'aquí Cambrils, que va veure tot el que va passar i ho va escriure. Bueno, doncs el que va escriure i el que intuïem, doncs es veu que encara ens havíem quedat curts. Ens havíem quedat curts. Perquè quan van ser tots aquí fora, aquí no, segurament a la Riera, diu que van cridar a veure qui estava viu. I doncs, aquella pobra gent, que no eren militars de professió, doncs van deixar la seva vida aquí, a Cambrils, i molts no eren de Cambrils. Doncs què menys que tinguem ara aquesta placa recordant aquí, que els recordem una vegada a l'any, que aquella gent van defensar la seva terra, van defensar el seu país, i que a més, el fort és que n'hi van haver uns que van aconseguir la independència. I eren aquests portuguesos. Jo, el Quarto, el Duc de Bragança, el desembre de 1640, això és el 12, el 14, puja el poder a Portugal, evidentment amb l'ajuda dels anglesos, però puja el poder i des d'aquell moment que són independents Portugal d'Espanya, del desembre de 1640. I mentre estaven matant aquesta gent aquí, ells allà a l'altra banda estaven també defensant-se i ells van reeixir, naltros estem on estem. Jo no sé si puc explicar gaire cosa més, perquè també m'emociono jo. I doncs, res, president, no sé si hi ha alguna pregunta o alguna cosa que no hagi quedat clar. Nosaltres intentem recordar això, sempre buscant no incidir amb cames, braços tallats, caps oberts i ventres esbudellats. Expliquem aquest episodi de la història de Cambrils a la canalla dintre d'una cosa que es diu la memòria de la pau. I expliquem esdeveniments en els quals s'han vulnerat els drets humans aquí a casa nostra durant la història de manera diacrònica amb set llocs d'aquí d'aquesta zona, del barri antic, per explicar el barri, per explicar Cambrils i que els també nous cambrilencs i cambrilenques puguin entendre una mica on són i entendre que aquí venim de molt lluny. Molt bé. Mateu. Sí, per
permeteu, i lligant una mica, perquè a mi també em venen molts records, jo sabeu que sóc de Santa Coloma de Farners. Santa Coloma de Farners és una mica l'espurna de la Guerra dels Segadors, comença allà amb una revolta, a nosaltres també ens aniquilen completament, no queda res de Santa Coloma de 1640. I com sabeu, aquell estiu arriba el Corpus de Sang a Barcelona, després arribarà aquesta tragèdia aquí a Cambrils, però tot això no són sacrificis inútils, perquè el gener del 1641 tenim un president de la Generalitat que es diu Pau Claris, que proclama la República Catalana. És la primera República Catalana que es proclama. I penso que és molt important adonar-se de la modernitat també d'aquella decisió. És a dir, si ens situem en aquells segles, enmig de monarquies absolutes, etc., els catalans ja tenen una idea republicana de la vida i de la convivència, que malauradament no es va poder sostenir, tot i que ja els historiadors diuen que aquella república de Pau Claris de facto va durar gairebé un any, tot i que, com sabeu, van passar a ser un domini francès durant uns anys. No? Però és important aquest primer precedent del 1640, perquè després en la guerra sobretot al final de la guerra de successió, la que es considera ja la guerra dels catalans, el 1713-1714, una mica també tornem a estar amb aquella idea, i és la idea que en definitiva explica la història de Catalunya, que és la història per la llibertat, no? És l'única manera en què entens el que uns anomenen problema català i que per nosaltres senzillament és tornar a casa. Vull dir, en definitiva estem fent això, és tornar a ser els que ens havíem governat, i per tant, doncs molt, molt agraït, Gerard, i crec que és un final extraordinari d'aquest dia que he compartit amb tots vosaltres. Moltes gràcies. Thank you.